L'Ajuntament ampliarà fins als 3,42 milions d'euros la inversió per al desenvolupament de la formació professional. D'aquesta manera, reforçarà el pla estratègic que hi ha en marxa des de l'any 2012 i que aposta per la innovació, la qualificació i la internacionalització d'aquests estudis. En aquest curs es desenvoluparan 25 iniciatives per als més de 31.000 alumnes matriculats i que contemplen, per exemple, impulsar el retorn al sistema educatiu, la incorporació al món laboral i l'orientació educativa. Estem en una bona situació i en una bona oportunitat per canviar la percepció i per donar un salt endavant en el que seria gestió del talent, en el que seria impuls de la formació professional de veritat a la nostra ciutat. Barcelona, com en molts altres aspectes, ha estat líder. En aquest cas, també estem en disposició de liderar, d'ajudar a liderar aquest canvi de sistema de país. Aquest pla té com a horitzó l'estratègia de la Unió Europea per al 2020, que, entre d'altres, marca una taxa d'atur dels menors de 25 anys inferior al 5% i que més del 90% dels joves d'entre 20 i 24 anys tinguin estudis secundaris postobligatoris.